Ei, hola, bon dia. Mare meva, que èpic! Com s'acaba l'episodi, tu? Però superèpic, eh? En Reiner està així com dormint, el desperten i li diuen: Reiner, hem de marxar. I pregunta: on? A salvar el món. O sigui, és oficial, anem contra l'Eren. I no només ha passat això, vull dir, hi ha hagut com l'Armin aconsegueix que en Connie no sacrifiqui en Falco per salvar la seva mare, que ha sigut espectacular, vull dir, s'anava a sacrificar a ell, i llavors en Connie ha vist el disbarat que estava fent, que les expressions d'en Connie quan intenta enganyar en Falco, ostres, estan molt ben fetes, no m'agrada el que estic fent, però ho estic forçant de la millor manera possible, i en Falco és massa bon nen, que condena. Sort que arriben la Gabi i l'Armin i l'acaben salvant. Acaben salvant en Falco i en Connie, tots dos. I tot el pla que han muntat per poder escapar-se d'en Floch, vull dir, espectacular. Vull dir, jo ja m'estava cagant a menjant perquè em pensava que estava disparant a l'Onyankopon, que senten els trets només, i jo deia que, Jan, en sèrio? Has caigut molt baix. Però no. S'ha de confiar. Després veus que eren 4 trets per avisar els altres. Oh, i misteri, hi ha algú que els està espiant mentre marxen i no se sap qui és. I no em deixa tranquil. I m'ha agradat molt veure en Floch cagat de por perquè no sap on és la Mikasa. Ja t'està bé, Floch. Cago en dena. On és la Mikasa, Floch? Tens por? Que tindràs malsons? No dormiràs bé aquesta nit, ja ho haig de venir. Hi ha hagut una frase que ha dit en Jan que ha quedat molt bé, o sigui, de poeta. A més, hi ha llum de posta de sol, vull dir que... No me'n recordo, si et soc honest, però és profund. O sigui, ara, si ho he comptat bé, hi ha 4 titans que van contra de l'Eren, i l'Eren, d'alguna manera, en té 4. Per tant, empat. El 9è és en Zeke, que encara no sabem on para. Però clar, l'Eren té el tità fundador, que condena. I... Tu creus que si veu que els seus amics el volen aturar, canviarà d'opinió? És que no té pinta, eh? A veure, ens veiem al següent episodi. Vagi bé.